Hola de nou, amics i amigues de Socium. Aquesta setmana us parlaré sobre la bronquitis i us donaré alguns consells per millorar la sintomatologia que aquesta produeix. Que sapigueu que la bronquitis és una inflamació de la mucosa dels bronquis, que pot produir altres tipus de patologia i pot fins i tot provocar que aquestes es tornin cròniques. Generalment aquest tipus de patologia sol venir d'un origen amb un refredat, però les contaminacions ambientals també poden agreujar que aquestes es provoquin. La sintomatologia que aquesta produeix pot ser sobretot una tos persistent o fins i tot una dificultat a l'hora de respirar. Hi ha aliments que poden millorar que aquesta patologia sigui a nivell de sintomatologia una miqueta més baixa. Sobretot els aliments que més ens ajuden són aquells que tinguin un contingut elevat amb zinc i sobretot amb vitamina A. Si voleu saber quins són aquests aliments i quines altres vitamines ens poden ajudar a millorar-la, no deixeu de llegir l'article que està publicat aquesta setmana. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. Adeu!